A veure, aquesta és una decisió personal que tu pots prendre en qualsevol moment, però que sempre has de mirar que hi hagin testimonis que puguin entendre aquesta decisió i ratificar-la en el moment crític de la donació. Per què diem això? Perquè no hi ha un registre a l'estat espanyol, ni a Catalunya, ni hi serà, de donants. Sempre s'ha considerat que la donació és un acte de solidaritat que és totalment personal i totalment anònim. No hi ha registres dels donants amb noms i cognoms. I, per tant, tu pots fer unes voluntats anticipades, tu pots tenir un carnet de donant, tot això ajuda a saber que aquella persona volia ser donant, però al moment de la veritat els coordinadors de trasplantaments demanen a la família signar uns consentiments per les extraccions, per les intervencions quirúrgiques que es faran. I s'ha de fer així. Per tant, l'opinió dels familiars en aquell moment és crítica. Si els familiars es neguen, no hi haurà extraccions, no hi haurà donació. Tant, primer, més important, parlar-ne tranquil·lament a casa, amb els més propers, amb la família, i jo, el dia que em mori, vull ser donant, perquè si la família ho té entès, llavors tot són facilitats. Els potencials donants, que diem les persones que poden ser donants, són persones que estan ingressades als hospitals i la immensa majoria d'ells a les unitats de cures intensives. Per tant, són malalts que estan amb un nivell de control sobre el funcionament dels seus òrgans molt gran, amb analítiques permanents, amb proves diagnòstiques permanents. Per tant, els coordinadors de trasplantaments i de tots els equips saben quins òrgans funcionen i són susceptibles de ser extrets per posar-los en una altra persona. Perquè hi ha uns criteris, cada òrgan té uns determinats criteris per poder ser trasplantats, que són criteris clínics, són criteris biològics, que són criteris d'edat, i per tant, en el moment que planteja el coordinador de trasplantaments a la família la donació, ja li diu quins òrgans seran susceptibles de donació i quins no. Bé, aquí hi ha dos tipus de temes a tenir en compte. Un és els protocols que marquen quins passos s'han de fer quan has extret l'òrgan per empaquetar-lo, guardar-lo en fred i tot el tema del transport. Això està protocolitzat i una manera determinada de fer, i ho fan tots els equips igual. I el segon element és el temps. El que sí compta és el temps que pot estar l'òrgan, diguem-ne, fora del seu entorn natural, que seria dintre d'un cos humà. Per tant, el temps, tenim un rang de treball que varia segons l'òrgan. El ronyó és un òrgan que ens pot permetre estar 10-12 hores fins que es trasplanti, sense problemes, però en canvi els pulmons o el cor es treballa amb un marge de 4-5 hores. Per tant, des del moment de l'extracció, l'important és complir el protocol però anar de pressa. Bé, és que nosaltres ja ni ens ho plantegem, o sigui, perquè la persona que decideix donar el cos a la ciència és una decisió que ja no entra ni al circuit, diguem-ne, clínic professional. En el món de la donació ja ni ens n'entenem. És una decisió de donar el cos i se'n fan càrrec les facultats de medicina directament. O sigui, no hi ha cap valoració clínica. La donació d'òrgans és un malalt que s'està controlant a les unitats de cures intensives quan s'està morint, perquè pot ser un donant d'òrgans, és donar vida amb algú, i té tot, hi ha un circuit, és tot un altre món, no té cap relació un amb l'altre. La llista d'espera en aquests moments a Catalunya, a l'estiu del 2015, és d'unes 1.300 persones. Poc més de 1.000 són persones amb insuficiència renal crònica que necessiten un trasplantament de ronyó, i a la resta uns 300 i pico dels altres òrgans. El cas del ronyó no és tan angoixant la llista en el sentit que la insuficiència renal té un tractament substitutori que es diu que és la diàlisi. Els malalts de ronyó, aquell ronyó no funciona, però tenen la diàlisi que els permet anar vivint tot amb el calvari, diguem-ho així, d'anar passant pel centre de diàlisi diverses vegades per setmana. Però sí que és crític per la persona que està esperant un fetge, un cor, uns pulmons.
Aquestes persones, si no apareix un donant, la generositat d'algú que vulgui ser donant, aquestes persones acabaran morint. Per tant, el gran repte nostre del sistema sanitari és tenir un màxim nombre de donants per deixar la llista d'espera els mínims possibles.